I durant tot el mes d'agost i des de qualsevol racó del món, tothom que ho vulgui podrà participar en les 24 hores de natació virtual organitzades des de Es Mercadal a benefici d'Aspano. Les actuals circumstàncies que han fet que la 17a edició de recaptació de fons hagi de ser virtual. Aquesta renovada iniciativa s'ho disposa del suport d'Elite Chip, que serà l'encarregat de les inscripcions i replegarà tots els donatius dels participants per fer la donació a l'Associació de Pares d'Infants amb Càncer, que ha seguit oferint durant la pandèmia allotjament i suport psicològic als afectats.